El ple de l'Ajuntament de Calonge va acordar el 26 de març demanar la construcció d'una rotonda a l'encreuament de l'Avinguda de la Unió amb el vial d'accés a la variant. Aquest és un dels punts problemàtics en la xarxa viària del municipi, amb una alta densitat de trànsit i una sinistralitat elevada. Per tal de solucionar aquesta situació, el Pla General de Calonge preveu en aquest espai la construcció d'una rotonda. Per això, el ple va acordar demanar al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat la construcció d'una rotonda en aquest encreuament. D'aquesta manera, es facilitaria l'accés i sortida de la variant, millorant la seguretat i la fluïdesa del trànsit. L'Ajuntament ha acordat demanar que s'actuï en aquest punt el més aviat possible per evitar accidents. Per altra banda, les obres de construcció de la rotonda de l'encreuament entre els carrers Verge de Núria, Mascrell i Avinguda de Països Catalans està a punt de finalitzar. Aquest giratori permetrà millorar l'accés des de la urbanització Mas Falet i també millorarà la incorporació dels vehicles des del carrer Mascrell cap a l'Avinguda dels Països Catalans.